Amics i amigues, el vi negre d'aquest mes es diu Can Sumoll, seria el nom del vi i del celler, Can Sumoll 2019, anyada 2019, fet de sumoll i garnatxa, i no confondre el nom del celler amb el nom del vi, amb el nom del raïm. Llavors és 50-50 més o menys, 50 de sumoll, 50 de garnatxa. Això és una finca que està a la Serra del Montmell, que seria baixant l'autopista, passant Vilafranca, cap a Tarragona, passant Vilafranca a mà dreta, la zona de muntanya que podeu veure, d'acord? Una mica perquè us ubiqueu. Per tant, 600 metres d'altitud, una certa frescor. És una finca del segle XVII que ha estat comprada recentment, és un projecte nou, comprada recentment per la família que fan els Reventós i Blanc, d'acord? Que fan caves, s'han especialitzat els caves i el que eren vins ho han com externalitzat i ho han passat en aquest nou projecte que es diu Can Sumoll. Tot i que hi ha vinyes, ja hi havia vinyes, d'acord? És un projecte nou però amb una finca que ja tenia vinyes. Són unes 20 hectàrees de vinyes amb una finca d'unes 300 hectàrees de boscos, o sigui, un projecte important. Coses a destacar, la Sumoll com a varietat, potser l'heu vista, potser l'heu tastada, una varietat àcida, rústica, ben adaptada al clima càlid mediterrani i dona bona acidesa. Llavors, aquesta acidesa pot ser una mica molesta, ens pot costar a alguns de nosaltres. Llavors, què passa? Sovint els cellers ho barregen, en aquest cas amb garnatxa, més melosa, més dolceta, més afruitada i fa un vi equilibrat. El resum és un vi amb la frescor de la Sumoll, aquesta sensació viva, mica rústica, amb la gràcia de la garnatxa que l'ajuda a fer-la més amable. Sensacions de fruits del bosc, frescor, rusticitat subtil, per tant, el primer tast notarem una mica aquesta acidesa punxant, però ràpidament es farà amable i agradable. Un vi jove, només passat per inoxidable, sense barrica, i temperatura de servei 14-15 graus, una certa frescor, per tant aquesta època va perfecta. I amb què ho tastaríem? Maridatge, doncs us diria aperitius, arrossos suaus, algun arròs de verdures, alguna verdura de brasa, per exemple, o carns fredes, per exemple. Un tall rodó de carn freda podria ser una bona opció. Res més, espero que us agradi i ja ens dieu. Salut!